Mentrestant, acabem de canviar de presentació. Comencem amb la ponència de Marta Maragall. Esplugues va estar allunyada del front gran part durant el conflicte, però igualment la guerra va deixar una empremta amb la vida quotidiana de la ciutadania, tant la guerra com l'intent revolucionari que es va desenvolupar. Ens en parlarà la Marta Maragall Moreno amb la seva ponència Esplugues 1936-1939, Vida a la rereguarda. Marta Maragall Moreno és llicenciada en Geografia i Història per la Universitat de Barcelona i ha cursat màster de Gestió Cultural per la Universitat Oberta de Catalunya. Ha desenvolupat la seva carrera professional en la branca de l'arqueologia i la gestió cultural, combinant tasques de recerca i dinamització patrimonial. L'any 2002 va dirigir l'equip redactor i coordinador de la recerca arqueològica i documental per la redacció del Pla Director de la muntanya de Sant Pere Màrtir. Des de llavors, fins l'any 2024, ha estat la responsable de les visites a la bateria antiaèria de Sant Pere Màrtir, entre d'altres projectes d'educació patrimonial. Endavant, Marta. Gràcies. Ara? Sí, oi? Bon dia a tothom. Impressiona una mica... Jo he de dir que estic emocionada, igual que la Marina ho parlàvem abans, perquè jo també porto molts anys amb elles. De fet, aquí heu marcat una data que és el 2009, que seria la data oficial, però amb la Carme, la Marina i abans amb la Roser doncs vam començar aquest projecte que comentava la Marina de recuperació d'aquesta història, sobretot enfocada amb la muntanya de Sant Pere Màrtir, que per mi és com un símbol, no només d'aquest període i de la bateria antiaèria, sinó una mica d'aquest inici d'aquesta recerca, d'aquesta inquietud que va començar en aquells temps, el 2003 i després en endavant. Com heu vist, com ha dit la Marina, toco moltes tecles. Ja ho tenim, això, els arqueòlegs i els historiadors, que toquem moltes tecles, perquè abans la Carme ho deia, no deixa de ser com un procés que comença amb la recerca, continua amb la publicació, amb la conservació arqueològica o aquesta recuperació, però en definitiva acaba amb aquest procés de divulgació. Per tant, hem de tocar moltes tecles. Jo, abans de començar, també m'agradaria esmentar, que a més també vau dir, aquí hi ha representació de tota la societat, podríem dir, i dir-vos també que el fet de tocar tantes tecles a mi m'ha permès i permet treballar amb diferents persones, amb entitats que ho dèieu, de municipis que col·laboren, de municipis amics, i en aquest cas ha passat, ja veureu avui que hi haurà imatges que ens coincideixen, recordem a companys amb qui jo he col·laborat durant tots aquests anys de Sant Just, amb el Jordi i el Francesc, entre altres, i per tant vas col·laborant amb entitats, amb gent del lloc, que és qui coneix les restes, la muntanya o el que s'estudi, i això és el que et permet ampliar aquest coneixement i tirar endavant les recerques. Aquesta foto, la Carme ens l'hem copiat, és un clàssic, és una imatge clàssica entre nosaltres. El que us comentava, els orígens o els inicis d'aquesta inquietud, d'aquesta recerca, van començar aquí a Sant Pere Màrtir, potser el 2009 hauríem de dir que és la data així més oficial, però ja portàvem uns anys que començàvem a conèixer aquest espai. Sí que és veritat que és un espai i les visites guiades que es van desenvolupar després, que és molt estratègic i per tant les visites guiades, si heu vingut, o també la teatralitzada, que després l'esmentaré, que hem anat efectuant, estan molt enfocades en aquest espai militar, estratègic, i per tant durant tot aquest temps ens hem centrat en això, i això també ens va donar peu al cap dels anys que elles des del museu volguessin anar una mica més enllà, i jo ho explicava com fèiem les visites quan estàvem allà dalt de tot, que tens tota la vista del Baix Llobregat i que et pots fer una idea una mica de tots aquests successos que van passar en el passat, que sempre els deia què passava aquí baix, estem parlant tota l'estona des d'aquí dalt, des d'aquest punt de vista més d'estratègia, però sempre ens preguntàvem, ostres, i a baix, que la gent, el dia a dia, com ho vivia, què passava?
Bé, com ha esmentat la Carme en aquest resum que ha fet, doncs això, Sant Pere Màrtir va ser un indret que es va recuperar. He de dir, i és important dir-ho, que no només es va museïtzar la part de la bateria antiaèria, que era una mica l'objectiu, sinó que es va aprofitar i es va recuperar la història d'aquesta muntanya. És a dir, vam intentar anar al màxim de lluny que vam poder per anar desgranant doncs, què hi havia hagut en aquesta muntanya, perquè era evident que hi havia altres restes arquitectòniques a banda de la bateria antiaèria, i era així, l'antic fortí de Sant Pere Màrtir, que va tenir uns usos militars, la torre de telegrafia òptica, que ens va permetre obrir noves vies d'investigació, que això és un altre tema, i després abans l'ermita de Sant Pere Màrtir, no? Que és la que va donar el nom a la muntanya. I per tant, tota aquesta línia històrica ens va permetre establir que aquesta muntanya havia estat estratègica durant part de la seva història. Una mica aquest tema és el que nosaltres hem intentat transmetre. Al llarg de tots aquests anys, de totes aquestes visites guiades, d'intentar arribar al públic escolar, tot i que és un espai que som conscients que és difícil accedir-hi, no tothom té les facilitats per accedir-hi, vam intentar diversificar les activitats que s'hi feien. Fa uns anys vam crear una nova ruta, que era una dramatització, una teatralització, que anava molt enfocada, va molt en relació amb la ponència que després en Jordi i el Francesc ens faran, sobre aquests últims dies de lluita i resistència aquí a la muntanya, perquè precisament les fonts orals i escrites ens permetien arribar a crear aquest episodi. Aquesta és una altra imatge, una mica exemplifica molt bé això que us deia. Una mica mirem més enllà d'aquest punt estratègic i iniciem nous projectes. No em vull estendre més amb Sant Pere Màrtir, perquè si no se m'anirà el temps, però volia que entengués una mica aquests antecedents i el que ens va portar a aquest nou projecte, aquesta vida a la rereguarda, que és una mica la inquietud que teníem, com es vivia a Esplugues de Llobregat aquest període. Nosaltres enteníem Esplugues, quan vam començar a plantejar la recerca amb la Marina i la Carme, tens tanta informació i vols explicar tantes coses que ens havíem de centrar i agafar un punt d'inici. Esplugues com a escenari d'aquest període, evidentment, i plantejar aquest plantejament, aquesta inquietud principal, que era aquesta transformació social i econòmica que va patir aquest municipi durant aquests anys. Volem explicar això, i tenim material suficient, creiem, per intentar explicar aquest període. Tot i això, i faig un incís, és un projecte obert, com tot en la història. Les fonts van arribant, ens van aportant els testimonis i, per tant, són projectes que el bo que tenen i el bonic que tenen és que són oberts i van canviant. Però la idea principal era aquesta transformació social i econòmica des d'aquesta mirada quotidiana. Volíem saber, ostres, el dia a dia d'una guerra, pels qui no l'hem viscut, com era. A través, evidentment, d'aquestes fonts crucials, les fonts orals, els testimonis, els escrits, això, el banc de testimonis del Memorial Democràtic ha sigut clau. De fet, va ser una mica, durant el procés, el que ens va obrir com els ulls i vam dir, ostres, ens estan com marcant el camí de tot això que volem explicar. Per començar a plantejar aquesta recerca ens havíem de posar en context. Com us deia, aquest escenari d'Esplugues, com era aquest paisatge, què és Esplugues abans que esclati tot aquest conflicte, i vam començar a configurar aquest paisatge per poder-ho entendre i per poder-ho explicar. Aquest paisatge rural i agrícola, i insisteixo, sempre en base a aquestes fonts orals, escrites i gràfiques, vam configurar aquest escenari, aquest paisatge rural i agrícola, amb aquestes indústries que anaven creixent, primer en petits tallers, després es van instal·lar aquestes grans fàbriques aquí a Esplugues, Juanico Germans i la Pujol i Bausis, entre altres, al voltant d'aquest petit nucli històric que encara
era essencial en aquest poble, no? Al voltant de l'església, amb aquests carrers que manaven cap al centre, plens de pedres i rocs, que això molts testimonis hi diuen, no estaven asfaltades encara, però alhora ja hi havia carrers i avingudes al voltant doncs, que anaven configurant un nou urbanisme amb aquestes grans torres d'estiueig, etc. Però de cop i volta tot aquest context canvia i s'estronca. I arriba un context bèl·lic, un conflicte bèl·lic, que fa canviar i fa transformar, no? Com us deia, a Esplugues, no? Doncs davant d'això, d'aquest cop d'estat, d'una realitat política convulsa, no de cop i volta, evidentment, ja hi ha uns mesos abans doncs, que això es va creant, una nova revolució social amb la voluntat econòmica de col·lectivitzacions, socialització de l'economia. Per tant, arriba un temps i es tronca una realitat i és això el que volíem explicar. Aquest va ser el nostre punt de partida, no? Aquest entorn canviant, tenint molt en compte doncs, que tot i que Esplugues va viure a la rereguarda i lluny d'aquest front de guerra, va ser molt propera, evidentment, no oblidem Sant Pere Màrtir, punt estratègic, i porta de Barcelona amb el que això implica, no? La ciutat de Barcelona al costat. Una vegada marcat aquest entorn i aquest paisatge, les mateixes fonts ens van ajudar doncs, a anar configurant aquests espais o edificis que sortosament encara hi són, s'han transformat, però que encara ens poden explicar què va passar durant tot aquest període. En aquest nou context polític que us comentava abans, doncs, aquest comitè central de milícies antifeixistes que es comença a instal·lar localment als diferents municipis, aquestes primeres setmanes i mesos de conflicte, el tenim present aquí a Esplugues, també edificis i espais transformats i una mica al servei d'aquest front de guerra, pendent del front de guerra, de distribuir proveïments, de portar menjar cap a la gent que se'n va cap al front de guerra, nous debats revolucionaris, espais i edificis que s'omplen de discussions d'aquesta voluntat de revolució, o sigui, són com dues realitats que coexisteixen, un front de guerra, aquesta revolució, i es va configurant aquest període conflictiu. Les col·lectivitzacions, que aquí a Esplugues estaven com molt clares, teníem molta informació, també volíem parlar d'això, evidentment dels refugis, que jo avui obviaré aquesta part, perquè el company Jordi ens ho explicarà, dels hospitals, també molt propers a Barcelona, i aquí en van haver-hi. Per tant, es va adaptant Esplugues a aquesta nova realitat canviant. Aquests són alguns dels edificis, evidentment ho he de sintetitzar molt, perquè en són molts més espais, però alguns representatius, com Can Tintorer, una torre d'estiueig que es va quedar buida, la van incautar, els propietaris van marxar i es va ocupar per entitats, associacions, fàbriques que existeixen i adapten la seva producció, les que poden continuar, altres han de tancar o paralitzar gairebé tota la seva producció, perquè la manca d'aliments i matèries primeres s'atura pràcticament a l'inici. L'església de Santa Magdalena, com a altres edificis religiosos que pateix aquests estralls de reaccions violentes, flamarades, etc., i que alhora també s'utilitza després com a punt de metralladores, patrimoni estroncat, que també diem, tot aquest patrimoni que en molts municipis es va poder salvaguardar, en molts municipis van tenir cases o altres espais que van fer servir de museu per protegir aquests béns, i molts arxius, que està la Marta aquí, que van desaparèixer, també provocat una mica per aquests incendis, molts arxius antics. I la Creu Roja també està alerta a Esplugues perquè, evidentment, una de les conseqüències més immediates d'aquest conflicte va ser l'arribada constant de ferits, de malalties, etc. En aquest procés, no només les fonts gràfiques, com veieu aquí, que ens han ajudat a reconstruir això, sinó les fonts escrites,
I jo abans li deia a la Marta de l'arxiu, dic, ostres, Déu-n'hi-do la diversitat que vam tenir de fonts que ens van permetre explicar. Per exemple, aquí teniu el llistat d'edificis incautats que ens va permetre alhora pensar quins espais després en el procés de divulgació i quan es realitzi més la ruta, escollir bé els espais, els edificis, per explicar precisament aquests canvis. Un altre aspecte important, una vegada establert l'entorn, el context, veient una mica els espais que s'anaven transformant, canviant, etc., vam anar una mica al centre del que volíem explicar, aquest dia a dia, la quotidianitat de la guerra, una lluita des de la rereguarda. No només una lluita al front, sinó que vas lluitant el dia a dia, i això també ens ho van explicar molt bé els testimonis, tant els que podem trobar al banc d'audiovisuals com les enquestes enregistrades que vau fer des d'aquí de l'arxiu i l'Ajuntament, que van quedar registrades, i va ser un fons de riquesa informativa i alhora emocionant, perquè veus la memòria d'aquestes persones que la comparteixen amb tu, i a totes es repeteix els mateixos temes, els mateixos aspectes, i això també ens va permetre molt escollir una mica els temes principals que volíem explicar. Doncs aquesta lluita des de la rereguarda explica això, aquesta economia estancada, pràcticament parada en molts casos, pràcticament a l'inici del conflicte l'aturament, la manca d'aquests productes de primera necessitat per qualsevol cosa, les restriccions d'aliments, la gana, aquesta paraula que es va anar repetint al llarg de tot aquest procés, la gana, la fam, al llarg de tots aquests anys, sorgiment de malalties, la marxa de molts familiars al front, des del minut zero o a l'exili, per tant la pèrdua, la mancança d'aquests familiars, la cura de la família i la casa per part de majoritàriament les dones, que amb els petits eren les que intentaven aguantar i subsistir amb aquesta lluita diària. En aquest aspecte, el que us acabo d'explicar ara, us mostro exemples que vam anar trobant que ens permeten explicar això, aquesta manca d'aliments, tot el que es deriva d'aquesta situació, els racionaments, els dipòsits de subsistència, la comissió de proveïments, les targetes de racionament que van arribar més tard. I aquí hi ha exemples d'empreses d'aquí d'Esplugues que expliquen això. Rosem Botín és una casa de menjar que demana a l'Ajuntament poder proveir-se de carbó, perquè si no, no pot fer menjars ni proveir els soldats que estan al front, la fàbrica de llaunes, la foneria, entre molts altres, que també demanen concessions per poder tenir carbó, o farmàcies que fan servir el sucre com a primera matèria per abastir-se per la fabricació de medicaments, aspectes que nosaltres no pensàvem que podien ser tan quotidians quan els vam veure. Aquest és un dels documents que us comentava, demanant, sisplau, que se'ls distribueixi carbó, entre altres temes. Un altre aspecte o tema, que és aquesta vida i subsistència a la rereguarda que us comentava, aquesta gana, aquesta necessitat de trobar menjar, aquesta doble realitat, perquè sí que és veritat que hi ha testimonis que eren pagesos, que tenen terres, que expliquen que gràcies a això van tenir menjar per subsistir, altra gent que vivia a Esplugues que explica que anaven a robar aquest menjar perquè no en tenien permès. Per tant, vas configurant aquesta realitat i aquesta lluita que us comento, la cura de la família i de la llar. Testimonis que ens parlen d'això, de com ho fèieu, que el dia a dia, aquesta dona, entre altres, és la Teresa Urrea, però ens va copsar molt perquè ella insistia molt en que va passar molta gana, ja ho veieu aquí en el text. Tenia molta gana i ho havíem de repartir, i ella explicava que son pare l'enviava a buscar menjar i ella se'n guardava una mica per ella. El seu pare ho veia i no li deia res. Aquesta dona explicava que va passar tanta gana que es va posar malalta, va haver de marxar a un altre poble a recuperar-se, va tornar, vull dir que explicava molt bé
per ella el que havia estat aquesta lluita, aquesta guerra a la rereguarda. Doncs això, en aquest cas, aquest aspecte que us explico. Un altre aspecte de la vida a la rereguarda, tot i que no estava a l'escenari Esplugues, però que afectava, era la marxa de familiars, no? Aquests soldats que marxen al front al principi de tot i que des d'aquí ja se'ls vol ajudar des d'un principi. Altra vegada, fonts escrites que ens expliquen que sí, no? Aquest Socors Roig Internacional, la Joventut Socialista d'Esplugues i cases de menjars que volen ajudar, que volen recollir roba, que volen recollir diners. Fins i tot s'intenta que s'inclogui un nou impost amb les persones que tenen més diners per intentar recollir diners, etc. Per tant, aquesta ajuda cap a la gent del front i és molt present, evidentment, des del principi. I es converteix també en un fet quotidià, no? Jo això ho he posat com a fet quotidià en el front, no? Com explicaven què era anar al front. Jo també intentava, al no viure això, imaginar-me què hauria de ser, no? Aquí tenim un testimoni, en Francesc Piquet, que ja explicava que tan sols tenia 16 anys, que els van concentrar, aquesta lleva del 41, explica que eren una vintena d'esplugues que anaven sempre junts fins que arriben a Lleida i llavors els separen. No? I explicava ell aquesta angoixa, no? de separar-se amb la gent que venia d'Esplugues i després trobar-se sol. També el fet que expliquen què significa que als 16 anys, el concepte que tenim ara de joves de 16 anys, evidentment no és el mateix, que ho parlava a casa seva, amb la seva família, amb la seva àvia en aquest cas, i que quin remei, que me n'he d'anar. No? I ell explica, sobretot aquest testimoni, recorda totes les vivències, des que van al front, des que els van capturar, fins que van a un camp de concentració, etc. A partir de testimonis com ells, sí que vas com recuperant i vas reconstruint tot aquest fil, tot aquest període de molts d'aquests homes, joves i homes, que van passar. No només la joventut, sinó la manca de formació militar, la immediatesa d'aquest esclat de la guerra. En aquest cas, el Francesc torna a explicar-nos això, que no teníem formació, evidentment, hi havia que sí que havien fet una mica de formació, ells no, això que et posen al fuser i et donen una mica de corretge i algunes bales i se les guarden i anaven al front. Altres testimonis que ja no he posat aquí, també, potser el primer que se'ns acut a nosaltres és preguntar, ostres, i no passàveu molta por al front? I ens diuen, sí, estaves cagat de por, però havies de fer-ho i ho feies. I una mica aquesta mentalitat de, s'ha de fer i estic al front, i veus una mica les diferents experiències. Uns acaben als camps de concentració, els altres aconsegueixen fugir i tornar a casa perquè volen tornar a aquesta normalitat d'abans d'aquest esclat. I aquest vincle que explicava jo en referent a la gent que estava al front, a través, per exemple, d'aquestes cartes que s'envien des dels camps de concentració, demanant primer com estan els seus familiars, alguna carta ens explica que no rep respostes durant molts anys, que després ja intenten enviar les cartes per demanar un aval perquè es puguin alliberar, per retornar. En algunes cartes és interessant perquè demanen que, sisplau, que es posin en contacte amb l'alcalde d'Esplugues i que intenti com avalar que sí, que té una empresa que pot tornar a la feina. Altres aspectes, per exemple, o altres espais que és com l'exili, per exemple, la família Vilardell Artiga, la família de la Roser Vilardell, la mare i el germà petit es queden a casa, el pare marxa a l'exili gairebé a l'inici del conflicte i el germà gran se'n va al front. El germà gran explica en la seva experiència que ell pràcticament està amb les forces d'atac, es mou per diferents llocs d'Espanya, que després, quan s'acaba la guerra, el destinen a Ceuta i Melilla, intenta escapar, el tornen a agafar, vull dir, una sèrie de situacions que fins que no s'acaba la guerra i torna el seu pare, un periple, la veritat. Per tant, totes aquestes experiències del front també les vam voler apropar
a la vida d'aquesta rereguarda perquè està tot com relacionat, no? Vinculat. Aquesta és una dels sobres de les cartes. N'hi ha algunes, entre la correspondència que tenen a l'arxiu, doncs ens va com sorprendre i sobtar doncs això, no? I ho vam voler-ho explicar, no? Aquesta és una de les cartes doncs, que demana això, que fa temps que està escrivint a la família, no rep resposta i que, sisplau, doncs, li donguin l'aval doncs, per poder retornar a Esplugues. Ja estic quasi al final. Amb tot aquest procés que us he estat explicant d'aquesta recerca, d'aquests espais, d'aquests edificis, d'aquests testimonis que ens van ajudant a configurar doncs, el que serà aquesta recerca i després aquesta ruta urbana per explicar això a través de testimonis és molt més extens. No m'he volgut extendre més, he intentat com sintetitzar perquè us feu una idea del que ha estat, diguéssim, i el que serà. Com us deia abans, ha estat gràcies a aquestes fonts orals, escrites i gràfiques que creiem que era una mirada necessària, no només la recerca històrica pròpiament en llibres o una mica les fonts més tradicionals, sinó que vam voler anar de primera mà doncs, a les persones d'aquí d'Esplugues doncs, que van viure això, no? Que així ens van ajudar, doncs, com us deia, doncs, a anar desgranant aquests temes. Doncs visibilitzar el que us dic, no? Aquesta memòria d'aquestes veus que durant molts anys han estat silenciades, que durant molts anys a moltes cases no s'ha parlat i encara és així, però que gràcies potser doncs, a aquests programes i que hi ha molts municipis que cada vegada treballen i tenen més temes d'aquests, doncs, aconseguim doncs, treure'ls a la llum. No? Doncs, aquí hi ha dos recursos que ens han ajudat molt, el Banc Audiovisual de Testimonis, el Memorial, i evidentment, com us deia, no? Aquestes entrevistes enregistrades des del museu molt detalladament doncs, que ens van permetre doncs, desgranar tota aquesta història. Insistir doncs, que aquest recorregut no hauria estat possible sense aquestes persones que viuen de primera mà aquest conflicte, que tenen la generositat d'explicar les seves vivències, sobretot també, com dèieu abans, per fer justícia, per explicar-ho, perquè se sàpiga, perquè els joves també entenguin què és això, què és una guerra, no només és el que surt a les televisions, sinó que realment què és, com s'ha passat, etc. Aquestes persones, com us deia, doncs això, ens van ajudar a reconstruir aquest camí, aquests anys, amb molts d'aspectes que hem parlat, de la fam, la gana, la por, la repressió, persones que han viscut totes aquestes vivències en aquests espais. No? Repeteixo, la lluita, el front de guerra, la rereguarda, això de la cura de la família. Hi ha un altre aspecte molt important que pot sorgir d'aquí, que és una mica el paper de la dona, no? com a cuidadora de la llar i de la família durant aquests anys, que és un altre tema a parlar. Elles i ells són els que ens han acompanyat en aquest procés, els que també ens van acompanyar durant la ruta que vam inaugurar fa uns mesos. No hi són tots, però són representatius de tot això que us he estat explicant. L'Anita Vallès Ribagualda, la Maria Teresa Urrera, Maria Teresa Bofill, els germans Vilardell, Francesc Piquet, el Josep Caselles, Joaquim Ferret i Enric Canals, entre molts d'altres que ens han permès això, arribar on no som ara. I altra vegada remarcar això, les fonts escrites, l'arxiu municipal, la feina que es fa des d'un arxiu, encara que no ens ho sembli. Abans la Marta em deia que té visites d'escolars i penso que són la clau perquè s'entengui d'on surt aquesta informació, no només dels testimonis o de la gent que encara ens ho pot explicar, sinó també dels escrits, aquestes fonts històriques que ens permeten això, no? Doncs anar a aquest edifici, saber què es feia allà, aquesta fàbrica, aquest control obrer, com es va col·lectivitzar, etc. Aquí tenim una altra targeta postal, com les que us comentava, aquestes cartes que s'envien des del front, són entre molts documents que podem ensenyar i que podem treballar.
un document de control obrer, es van generalitzar molt durant aquestes primeres col·lectivitzacions de les diferents fàbriques d'aquí d'Esplugues, on es detallava molt bé els treballadors que hi havia, en quin sindicat estaven afiliats, etc. El paisatge d'Esplugues, aquest paisatge rural que es va transformant, que durant aquest període fins i tot va millorar, perquè es van aplicar millores a Esplugues, claveguerams, aceres, voreres, vull dir que abans ho dèiem, que aquest dia a dia no només està molt pendent del front de guerra, que sí, perquè evidentment van arribant ferits i hi ha bombardejos, sinó el poble ha de millorar, doncs anem posant voreres, tot i la guerra anem millorant, anem vivint, perquè hem de tirar endavant. Una mica aquestes són les referències dels escrits. Important també, això la Marta de l'Arxiu em dona la raó, referenciar molt bé les fonts, no tan sols orals, sinó... Sembla una tonteria, però a l'hora de fer després rutes o treballs pedagògics o didàctics amb nanos, també els has d'explicar d'on surten les fonts, si són fidedignes, són objectives, i així es va com reconstruint. Bé, i el pas següent, que jo també ho deixo anar, que la Carme ja ho ha explicat, i amb Sant Pere Màrtir també ho vull fer, és, una vegada tenim tot això, una vegada tenim pensada o plantejada una ruta, una visita guiada o una publicació, què fem amb tota aquesta informació? No ens aturem, sinó que aquest patrimoni ha de ser educat, ha de ser ensenyat, ha de ser divulgat a les escoles i més ara, si ja tenim un espai més urbà, que ens és més accessible, per tant aprofitar-ho i explicar tot aquest ventall de temes i aspectes que poden aprendre des de les escoles. La cultura de la pau, el paper de la dona, la industrialització, etc. I aquí una sèrie d'imatges també perquè s'entengui aquest recorregut, aquest procés. Aquí surt un senyor que després coneixereu, que és el Jordi. Aquí també la volia posar per el que us he explicat abans d'aquesta col·laboració constant amb gent del territori que fa molts anys que hi treballa, que t'aporta molt, amb entitats, etc. Diversificar les activitats, que és una manera, com el podcast, d'explicar i arribar millor a la gent, o explicar-ho d'una altra manera, a aquella gent que li costa més anar a una visita guiada, potser amb una dramatització pots entendre més ràpidament què t'estan explicant. Visites guiades programades, aquesta és una imatge del dia que vam inaugurar la ruta. Un fet important que vam pensar en aquesta ruta, que era tant com personal, des d'aquesta mirada de les persones, és precisament fer participar les persones, llegint testimonis, i posant-nos una mica en la pell del que es va viure. Els documents gràfics que ens ajuden molt a les visites guiades a fer-nos una idea del que estem explicant. I per últim, evidentment, incidir en les escoles, en la primària, en la secundària sobretot, que és on ensenyen aquests períodes, aquests continguts, i intentar que des de ben petits entenguin què és això. Potser el podcast és un bon inici, jo crec que sí, i podem avançar en aquest programa. Moltes gràcies.